LUCLIC, un servei de bus a demanda amb reserva prèvia. Per fer ús del transport LUCLIC, has de descarregar i registrar-te a l'app. Per reservar el teu viatge, tria la parada d'origen i la del teu destí, seleccionant si agafareu LUCLIC en sentit pujada o baixada, l'hora en què vols iniciar el viatge i el nombre de passatgers. Escull entre les opcions d'horari i confirma la reserva. A l'apartat de reserves podràs comprovar en tot moment les teves sol·licituds. També pots gestionar els avisos i recordatoris dels teus viatges programats. Si no pots fer el viatge, cal cancel·lar la reserva perquè puguem reprogramar la ruta. Pots fer-ho fins a 20 minuts abans de l'horari previst, seleccionant a la part superior de l'app i prement cancel·lar el desplegable. LUCLIC, la nova solució per moure't per la parròquia de Canillo. Oh, yeah.
Rubén
I swear to the night, bright color in the face. Tell the money that you better take a hand for the magic. Drop the roof on the stage. Drop a cool cookie stage. See the bitches on the cover. Life, life, just a bit of life, life. Try to take the life, right? You could be the name, yeah.
LuClic, un servei de bus a demanda amb reserva prèvia. Per fer ús del transport LuClic, has de descarregar i registrar-te a l'app. Per reservar el teu viatge, tria la parada d'origen i la del teu destí, seleccionant si agafareu LuClic en sentit pujada o baixada, l'hora en què vols iniciar el viatge i el nombre de passatgers. Escull entre les opcions d'horari i confirma la reserva. A l'apartat de reserves podràs comprovar en tot moment les teves sol·licituds. També pots gestionar els avisos i recordatoris dels teus viatges programats. Si no pots fer el viatge, cal cancel·lar la reserva perquè puguem reprogramar la ruta. Pots fer-ho fins a 20 minuts abans de l'horari previst, seleccionant a la part superior de l'app i premem cancel·lar el desplegable. LuClic, la nova solució per moure't per la parròquia de Canillo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
trasllat indolent. Tenen dos minuts de partida. Dos minuts per partida. Luclic, un servei de bus a demanda amb reserva prèvia. Per fer ús del transport Luclic, has de descarregar i registrar-te a l'app. Per reservar el teu viatge, tria la parada d'origen i la del teu destí.
seleccionant si agafareu l'uclic en sentit pujada o baixada, l'hora en què vols iniciar el viatge i el nombre de passatgers. Escull entre les opcions d'horari i confirma la reserva. A l'apartat de reserves podràs comprovar en tot moment les teves sol·licituds. També pots gestionar els avisos i recordatoris dels teus viatges programats. Si no pots fer el viatge, cal cancel·lar la reserva perquè puguem reprogramar la ruta. Pots fer-ho fins a 20 minuts abans de l'horari previst, seleccionant a la part superior de l'app i prement cancel·lar el desplegable. L'Uclic, la nova solució per moure't per la parròquia de Canillo.